Tothom. El Parlament de Catalunya atorga anualment des de l'any 2000 la Medalla d'Honor a una distinció a persones o institucions que són mereixedores d'algun reconeixement singular. Des que es va crear, l'han rebuda a títol individual una trentena de personalitats i de disciplines diverses, i també una desena de col·lectius que han fet aportacions importants en la societat catalana en nomenaments excepcionals, en moments excepcionals, o bé han tingut un paper destacat en l'avenç i en el benestar dels drets i la llibertat del país. Per això, i enguany, la medalla vol destacar la feina d'un grup d'esportistes i un club per la seva contribució en el creixement, el reconeixement i la professionalització del futbol femení. Per això m'agrada dir-vos que aquest any donarem doncs la medalla d'honor a l'equip femení del Futbol Club Barcelona. I el Parlament li vol agrair el seu paper en la promoció del vessant femení d'aquest esport a casa nostra, per donar-li visibilitat i per ajudar-lo a créixer i enfortir-lo. El club i les jugadores han estat decisives a l'hora de generar referents per a infants i joves en aquest àmbit, per transformar la percepció social respecte del paper de les dones en el món del futbol i per col·laborar a avançar en la construcció d'una societat més justa i igualitària en drets i oportunitats i, com no, per ajudar a descosir cotilles socials llargament instaurades a la nostra societat. Catalunya té un índex d'igualtat de gènere del 74,1 punts sobre 100, un notable, però evidentment no és un excel·lent com voldríem. En molts àmbits falten referents de dones en què les noves generacions puguin emmirallar-se, que ajudi a desfer tòpics i limitacions i que facin reduir més l'escletxa de gènere que avui encara es manté oberta. Per això, per la seva trajectòria emergent i accelerada els últims anys, la projecció i la manera de jugar, l'equip femení del Futbol Club Barcelona és un d'aquests referents, que ens ha contribuït a normalitzar i augmentar la presència d'aquest esport dia a dia i a desencadenar una sèrie de canvis en les condicions també de les jugadores, que fins a dia d'avui semblava evidentment inimaginable. Un camí que n'estic convençuda marcarà el rumb d'altres clubs i d'altres seccions d'esports per avançar cap a un tracte igualitari entre els equips masculins i els femenins. El compromís del club amb l'esport femení va de bracet amb el talent i els valors de les jugadores, que el Parlament també vol reconèixer amb aquesta medalla d'honor. Valors com la feina en equip, el respecte al rival, l'esforç, la perseverança, el rigor, l'esperit de superació, la responsabilitat i la companyonia. Uns valors que avui en dia tendeixen a la baixa i que crec fermament que s'han d'enfortir. Uns valors també a un talent esportiu que s'ha forjat a les bases del club. Unes bases i també remarcar un esport base que també bull en molts pobles i ciutats de tot el país. Per això, aquesta medalla d'honor també és un agraïment global als centenars de clubs, famílies i persones que van començar fa dècades a treballar per crear equips femenins de futbol, a batallar perquè tinguessin el mateix reconeixement que els seus equivalents masculins, tant en l'àmbit de la competició esportiva com en els àmbits econòmic i social. I no només el futbol, sinó també tantes activitats esportives que poden agafar-se al vent de cua d'aquest impuls que el Futbol Club Barcelona ha estat precursor i impulsor destacat. I per això, les institucions, com el Parlament de Catalunya, tenen el deure de caminar al ritme del temps, treballar pel benestar dels ciutadans i per millorar-ne la vida, com en aquest cas. Reconèixer el paper clau que ha tingut el club i les jugadores en el creixement del futbol femení, en obrir-se camí després d'anys d'invisibilitat i que han comportat un gran pas endavant en la manera com conformen la societat en què vivim i que volem que sigui integradora, respectuosa, amb valors i amb igualtat d'oportunitats. Moltes gràcies.